Hola, gentita del País Valencià! Benvingudes i benvinguts un dia més al meu canal. Bueno, com ja sabeu... Està benvinguda. Com ja sabeu, avui toca la segona part del tutorial de dansa. I què anem a fer en aquesta segona part? Vos preguntareu. Doncs anem a fer... vos vaig ensenyar a ballar la xota del que jo crec que és de les xotes més senzilletes per a començar a iniciar-nos en el món de la dansa tradicional. I per així anar a veure també com va la música en els passos que vos vaig ensenyar l'altre dia i tot això. I això ja està. Ah, bueno, i que si no heu vist la primera part, pues aneu a veure antes que esta, perquè si no, igual vos diu un poquet, ¿vale? Vos avisaré, si m'aclarís, vos avisaré per ahí, si no, ja vos avisaré al final del vídeo. ¿Vale? I això i no res. Espero que us agradi molt i paciència, eh? Que això no s'ha fet ràpid. A veure, introducció. Hola, xiques i bais. Vale, lo primer que heu de saber d'esta xota és que té tres passos, val? Nosaltres anem a fer xota simple, davant, darrere, davant i volta sencera. Després, al començar, entremig de cada pas i a l'acabar, hi ha com un estribillo, per dir-lo d'alguna forma, perquè no sé com se diu tècnicament, que també vos els ensenyaré, ¿vale? I això, aleshores serà estribillo, xota simple, estribillo, davant, darrere, davant, estribillo, volta sencera i estribillo una altra vegada, ¿vale? Així que anem. Primer de tot. Imagineu-vos que jo davant tinc una parella, ¿vale? Jo ahir tinc algú, perquè, pues, no tinc parella, XD. Es comencem en l'estribillo. L'estribillo es començarà a acabar a la dreta fent pas de vals i canviant-nos de lloc en la parella. Com? Doncs així anar. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ¿vale? I una altra volta en la dreta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I ara vindria el primer pas, que és la xota simple. De la flor de la farina, de la bromera del vi, s'ha fet quatre mocaos. I quan acabem el pas, pegam una volta. Vale? Sempre que s'acaba un pas, pega una volta. Y ahora tornaría al estribillo tú. Ahora vendría el davant, darrere, davant. ¿Vale? Pues en recordeu que tots aquests passos els vam veure en el primer vídeo, ¿vale? I quan acaba el pas, torna a pegar volta. I tornem a passar, perquè l'estribillo. Saltant a parar al baile. I ara ja vindria l'últim pas, que és volta sencera. Sempre venies darrere. I tornaríem a passar. Que t'ensenyarà cançons.
que ens ha agradat molt i no res. Mos veiem al pròxim vídeo, que ja serà el pròxim, ja serà. El pròxim ja serà en la primera part de la xota de quintos d'Almassora. Que agarrem-vos, perquè això ve fort. Que no és fàcil, no? Ale, que vos vaig a molt bé. Dins de lo que cap, vale? Adéu, adéu.